El nou decret del Consell per al reconeixement del grau de dependència i l'accés al sistema públic de serveis i prestacions econòmiques ampliarà la xarxa pública de valoracions i afavorirà la promoció de l'autonomia personal amb mesures com la possibilitat de compatibilitzar serveis. Com a màxim seran dos serveis compatibles, però eh, la pràctica i a vegades la pròpia lletra de, de la normativa impedia eh, compatibilitzar serveis de promoció de l'autonomia amb altre tipus de serveis d'atenció a, a la dependència. I ara el que fem és les dues coses. Una persona pot estar en una residència, però pot acudir a un centre ocupacional si la residència no té aquest tipus de servei. Amplia la xarxa pública de valoració a serveis socials generals, hospitals públics de llarga i mitja estada, a les unitats de salut mental, les residències públiques i les presons. Però no inclou de moment a la infermeria els equips municipals de valoració, on passaran de 17 valoradors a vora 400. La idea, i és el que ha estat, ha estat batallant la secretaria autonòmica, és que a la llarga, es puguen confeccionar equips multidisciplinars en els ajuntaments. En qualsevol cas, el personal sanitari en aquest moment sí que té un lloc, eh? perquè s'ha ampliat a la, als hospitals, s'ha ampliat eh, a les unitats de salut mental i, i s'ha ampliat a les, a les presons, on, òbviament, ahir hi ha personal sanitari, també hi ha personal social, i, per tant, el personal sanitari en aquest decret ja té entrada a les valoracions. CECOVA lamenta que es dona llargues a la presència d'infermeres als equips valoradors municipals i insisteix que no està contra la presència d'altres professionals, però sí contra que la valoració sanitària la facin professionals que no estan capacitats per a això. Els equips de valoració són els encarregats de determinar el grau de dependència de la persona, que ara es farà en un màxim de quatre mesos, i la seva inclusió al programa individual d'atenció els dos mesos següents, on es determinaran els serveis i prestacions que li corresponen a cada persona. Abans passava tot per les comissions de resolució, la centralitzada, i això també feia perdre temps. I totes les resolucions se revisaven. En este moment, si coincidís lo que la persona ha expressat en preferències amb lo que les persones que han valorat diuen que és un, una prestació o un servici adient, automàticament se validarà aquesta aquesta resolució. En el 90% dels casos coincideix la preferència de la persona sol·licitant amb el que diuen eh, les persones que han valorat la situació. Desapareix la incompatibilitat de treballar per poder ser cuidador i es regula la figura del cuidador no familiar que haurà de tindre un contracte. A més, haurà d'acreditar formació per a cuidar una persona dependent a través dels cursos que invertixen els ajuntaments.